Hola, com va? Soc Xavi Off, benvinguts al canal d'Escacs en català. Avui farem un nou vídeo de tàctica. Us porto una sèrie de partides personals on us explicaré un truquet que faig anar amb negres per obrir la columna H sempre i quan les blanques s'enroquin per la banda de rei, és a dir, FGH, columnes FGH, obrir la columna H sacrificant el cavall a G4. Ho veiem tot seguit. Les blanques em van sortir de D4, vaig contestar a D5, joc de peó de reina, cavall F3, cavall F6, E3. Això se'n diu sistema Colle. Va sortir, crec, a la defensa índia una mica pel damunt. No hem fet el sistema Colle encara, no sé si el farem algun dia, perquè la veritat tinc d'altres prioritats, com la índia de rei, com la Ruy López, com la francesa, l'holandesa, etc. Potser algun dia el faig, més endavant, ja veurem. Per tant, ja no m'hi entretinc més amb el sistema Colle, continuem la partida, vaig fer C5, trencant el centre, i aquí em va fer C4. A veure, si mate, doncs recuperem el peó amb reina A4 escac i recuperem el peó. Doncs bé, vaig fer E6, alliberant el fil de casells negres, cavall C3, A6, evitant que el cavall pugui vindre a B5, ja que aquí m'agrada posar la reina a C7 per atacar l'enroc contrari, i si tenim la columna H oberta, doncs molt millor. Al fil D3, en aquest moment vaig fer D per C4 per fer moure l'alfil una altra vegada, alfil per C4, i B5 torno a fer moure l'alfil un altre cop, alfil E2, alfil B7 fianxetant l'alfil a la gran diagonal blanca i enroc. Ja està. Les blanques s'han enrocat per la banda de rei, ara tocarà fer el sacrifici a G4. Les blanques han de fotre fora el cavall i quan ens amenacin el cavall amb H3 hem de fer H5 per tal de que si maten el cavall obrim la columna H i ja tenim la columna H oberta que juntament amb la reina C7 doncs atacarem l'enroc contrari. Vaig continuar amb cavall C6, B3, reina C7, previst, alfil D3, cavall B4 atacant a l'alfil, A3 atacant al cavall i cavall per alfil, reina per alfil i ara ve el sacrifici. Cavall G4. Aquí està desitjant de tot cor que em faiguin H3. Va fer E4 primer, molt bé, em vaig arrocar per la banda de reina i H3, ja està. Aquí, quan ens ataquen al cavall, l'hem de sacrificar com? Amb H5. Però aquí hi ha una jugada millor que fer H5. Veus quina és la jugada? Millor? Pots parar el vídeo si vols. H5 ho farem després, però abans se n'ha de fer una altra de jugada. La veus? Enhorabona si l'has vist. La jugada és aquesta. Torre per D4. Pam! Atacant a la reina. No, Javi, que aquesta torre està atacada per aquest cavall. No, que ara se menjaran la torre. Pues que te'l mengi, perquè ara vindria patapam escaquimat, ho veus? Perquè aquest cavall d'F3 està defensant l'escaquimat a H2, ho veus? Doncs vaig fer això. Torre per D4, atacant a la reina, i aquí no em va menjar la torre, evidentment. La reina es va apartar a E2, ja sí que vaig fer H5, desitjant que se'n mengés el cavall i obrir la columna H. Però no ho va fer. Va fer alfil E3, atacant a la torre. Doncs bé, què hagués passat si s'hagués menjat el cavall? Doncs això. H per cavall, H per G, el cavall s'ha d'apartar, aquí no es pot apartar perquè vindria un escaquimat com una casa, per tant, on es pot apartar el cavall? Doncs o aquí també, tallant la diagonal negra, però és igual, tornem a matar, amenaçant un escac, aquí hauré de fer així, i vulguis o no, aquí les blanques pateixen molt, ho veus? Doncs bé, per això no em va matar el cavall, suposo, tornem endarrere, sinó que va moure alfil E3 atacant a la torre. Jo vaig continuar amb m'era igual la torre, vaig fer alfil per E4. El meu objectiu era cruspir-me aquest cavall, perquè aquest cavall era el que està evitant l'escaquimat. M'és igual la torre, mata la torre si vols, i efectivament la va matar. Alfil per torre, de conya, jo em menjo el cavall, que és l'únic defensor de l'escaquimat, atacant a la reina, reina per alfil, i ara ve lo inevitable, reina H2 escaquimat, no? Hem vist un exemple de com posar el cavall a G4, diguem-ne que condiciona tota la partida i les negres aquí tenen tota la iniciativa possible. Ho veus? En aquest cas, el cavall a G4 ha servit per fer un escaquimat, no? Però si no, hagués servit per obrir la columna H, que també hagués ajudat. Doncs bé, anem a veure una altra partida. Em van sortir de E4, el teu per rei, vaig fer C5, defensa siciliana, em va contestar
cavall C3, siciliana tancada, encara no l'han fet la siciliana tancada, la farem algun dia. Aquí vaig contestar el més popular, que és cavall C6, ja no m'hi entretinc més amb la teoria de la siciliana tancada, ja ho farem algun dia. Anem a la partida. F4 va fer, jo vaig fer G6, cavall F3, alfil G7 fianxetant l'alfil de cases negres a la gran diagonal negra, A3, D6, alfil C4, H6, enroc, perfecte, les blanques ja s'han enrocat per la banda de rei, ara hem de treure el cavall i posar-lo a G4 i esperar que ens l'ataquin amb H3, farem H5 i si se'l mengen obrirem la columna H. I juntament amb la reina aquí a C7 atacarem l'enroc contrari. Doncs bé, efectivament vaig fer cavall F6, D3, cavall G4 segons lo previst, H3 m'ataquen el cavall i què hem de fer ara? H5 defensant el cavall per obrir la columna H. Recordem, se'm va cruspir el cavall, ja tinc la columna H oberta i aquí va fer un moviment que no me l'esperava, que és, en lloc d'apartar el cavall, doncs em va fer un escac, com? Sacrificant l'alfil a F7, em va fer alfil per F7 escac. Aquí no vaig voler cruspir-me aquest alfil, per què? Perquè si me'l cruspia, doncs aquest cavall se salvava fent-me un escac i no li volia seguir el joc, per tant vaig estimar-me més, moure el rei a F2 i no seguir-li el joc. Aquí se'm va cruspir l'alfil, el peó de G6, alfil per G6, molt bé, millor, perquè així ja tinc les columnes G oberta, la H oberta i aquí farem de tot, no hi ha problema. Què més? Evidentment aquí em vaig cruspir el cavall, no? G per cavall, torre per F3, i aquí veus la jugada guanyadora, la millor jugada de totes. Fixa't que la reina enemiga i la torre enemiga comparteixen diagonal, no? Quina diagonal? Comparteixen aquesta diagonal blanca, no? Sí? Ho veus la jugada ara? La veus la jugada? Sí, no? Efectivament, home, efectivament, sí senyor. Alfil G4, atacant a la torre, atacant a la reina, atacant aquesta diagonal. Molt de compte amb això, amb posar la teva torre i la teva reina en una mateixa diagonal. Això has d'anar molt de compte. Aquí les blanques van passar de tot, no van moure res, van fer alfil E3, desenvolupant, molt bé, jo també vaig fer el mateix. Cavall D4, desenvolupant i atacant a la torre també. Rei F2, defensant a la torre, E6, alliberant la reina perquè pugui entrar ja directament a la columna H a atacar. I aquí va moure cavall E2. Crec que és un moment incorrecte perquè jo hagués fet E3 per evitar que la reina pugui entrar a l'atac, no? És molt important mantenir la reina enemiga fora del teu rei, no? Però ell va moure cavall E2, doncs perfecte. Cavall E2, i ara què ve? Doncs ara entra la reina a atacar a on? A la columna H oberta. Reina 4 escac. Fixa't la importància de la columna H oberta, Tot l'atac se centra per aquesta columna H oberta, per això és tan important obrir-la. Rei F1, va vindre després cavall per F3, em vaig cruspir la torre, G per F3 atacant a l'alfil, i jo vaig fer un escac. Reina H3 escac, rei F2. Jo en lloc de rei F2 hagués fet rei E1 perquè així el rei s'hagués pogut escapar d'alguna manera, no? Però va fer rei F2, no? I ara què ve? Vinga, doncs ja està, no? Aquí intentar atacar el rei al màxim, no? Amb reina F3. Vinga, doncs, reina per F3 escac, rei E1, ara sí. I ara aquí la torre negra no pot entrar a l'atac perquè, diguem, aquest escac es podria tapar amb aquestes peces o amb aquesta. Per tant, aquí el millor és cruspir-se aquest alfil amb reina per E3, no? Vaig fer reina per E3, així el rei ja el tinc completament controlat i no se m'escape per enlloc, I aquí les blanques estan més que perdudes, perquè ara vindria una torre per la columna H, escac i mat, no? Perquè aquest cavall no podria tapar l'escac perquè està, diguem-ne, clavat per la reina, no? Per tant, aquí l'únic moviment que salva a les blanques és rei F1, per tant, que si ara es fa un escac, doncs el rei tindria una casella de sortida, no? I vaig fer això, no? Vaig fer torre Q escac, rei G2, i ara què hem de fer? Pots parar el vídeo, què hem de fer ara? Ens hem de cruspir la reina, mira que bé, tinc una reina gratuïta, o hi ha una jugada millor? Hi ha una jugada millor, sempre has de mirar per l'escac i mat. Veus l'escac i mat? Deixa estar la reina enemiga, és millor un escac i mat, el veus o no? Sí senyor, molt bé. Reina F3, escac i mat. Pallissa descomunal, gràcies a què? Gràcies a la columna H oberta, si no, res de tot això hagués passat. Anem a una altra partida. Doncs bé, aquesta serà l'última perquè no vull fer-me pesar, no?
E4, botó per rei, jo vaig contestar C5, defensa siciliana, encara no ho he dit. Et recomano molt el vídeo Introducció a la defensa siciliana al canal d'Escacs en català. Si vols començar a estudiar la siciliana, aquest vídeo és el teu vídeo, perquè en aquest vídeo trobaràs introduïdes les 33 variants més populars de la defensa siciliana. Aquí em va fer cavall F3, siciliana oberta, que és la resposta més popular dels blanques davant la siciliana, això ja vam veure el vídeo. I aquí vaig fer A6, variant O'Kelly. M'agrada molt la variant O'Kelly perquè evita l'atac canal, que a mi l'atac canal no m'acaba d'agradar perquè li dones una certa iniciativa a les blanques que no mereixen d'altra banda, no? M'explico. El més popular aquí és D6, que a partir d'aquí surten la Nackdorf, la Drag, la Sveningen, la Clàssica, etc. no? I l'atac canal consisteix en alfil B5 escac. I a mi aquest atac no m'agrada perquè li dones certa iniciativa a les blanques que no mereixen, torno a insistir, i m'estimo més, en lloc de fer D6, que és el més popular davant la siciliana oberta, faig A6 variant O'Kelly. Aquí em va contestar amb C3, que és el sistema Venècia de la variant O'Kelly. Ja no vull entrar més en teoria de la variant O'Kelly. La partida va continuar amb D5, trencant el centre, E per D5, i aquí en lloc de cruspir aquest peó, vaig fer una espècie de gambit que és cavall F6 atacant el peó. I aquí les blanques van passar d'aquest gambit, van passar de protegir aquest peó i van moure D4. Doncs bé, què hagués passat si haguessin fet això? Protegint el peó perquè són uns gana, no? I volen aquí conservar el peó que tenen d'avantatge, no? Doncs a mi em va bé, no? Perquè jo faria E6 atacant el peó, llavors aquí sí que se l'han de cruspir i si cruspeixen, patapam, tenim un millor desenvolupament a canvi d'un peó. Doncs bé, no va passar, no va ser el cas, tornem endarrere. Aquí va moure D4, atacar-me el peó de C. Aquí vaig fer reina per D5, alfil F4, B5, cavall de B a D2, cavall C6 desenvolupant, cavall B3, C4 atacant el cavall que se'n retira a D2, alfil B7 fent l'alfil a la gran diagonal blanca, alfil E2 per l'enroc, E6 alliberant l'alfil de caselles negres i enroc, ja està. S'han enrocat per la banda de rei, perfecte. Ara el pla ja sabeu quin és cavall G4 i esperar que ens l'ataquin per poder obrir la columna H i atacar l'enroc contrari. Doncs bé, alfil D6 proposa un bescanvi d'alfils que va acceptar, alfil per alfil, reina per alfil, reina C2 connectant les torres les blanques i ja ve el pla. Cavall G4, cavall A4, m'ataca la reina que la parto a C7 i H3, per fi m'ataca el cavall. Què hem de fer? H5 defensant el cavall i desitjant que ens el cruspeixin, i efectivament es va cruspir el cavall i vaig obrir la columna H. Ja tenim la columna H coberta, perfecte, ara podem atacar l'enroc contrari. Aquest cavall està atacat i el meu moviment és el que va moure, és a dir, cavall E5 tallant-me la diagonal de la reina i impedint que jo pogués fer l'escaquimat desitjat. Vaig fer cavall per cavall, per cavall, reina per peó, continuant amenaçant un escaquimat a la columna H2 oberta, diguem-ne. I aquí em va fer cavall G3, un moviment boníssim, perquè no només em talla la diagonal de la reina evitant l'escaquimat a la columna H, sinó que a més impedeix que la reina pugui anar a H5, perquè està controlant el cavall aquesta casella, i per tant no pot vindre la reina aquí. Per tant, molt bo aquest cavall G3, no? Per tant, aquí vaig fer F5, anant pel cavall, volia fer fora el cavall. Aquí em va moure torre de A a E1, atacant-me la reina per resos X, la vaig apartar a F6. F3, amb la idea suposo d'obrir la columna F per atacar-me a la reina, no? Jo vaig fer reina A4 atacant el cavall, i aquí em va fer una jugada molt bona que va ser cavall per F5, atacant-me a la reina. Aquí si cruspeixo mentre la reina enemiga fent-me molt de mal, i aquest rei està molt penjat, aquesta torre està a punt també d'atacar-me, horrible, no? Per tant, torno endarrere, no vaig cruspir aquest cavall, vaig apartar la reina fent un escac i guanyant un temps, reina H2 escac, rei F2, i em vaig enrocar per la banda de reina, passant olímpicament d'aquest cavall. Torre a Q, m'ataca la reina que la parto a C7, torre per torre, torre per torre, cavall G3, s'aparta el cavall que està atacat, reina C5 escac, rei F1, única jugada, torre H2, amb la idea d'atacar a la fila 2, torre a la fila 2 instal·lada, victòria assegurada, no? Allò que dèiem sempre, i amb l'alfil intentar trencar aquests peons i intentar atacar d'alguna manera. I aquí va moure cavall E4, atacant a la reina, i aquest és un moviment horrible, perquè què hem de fer aquí? Vendre la casa i anar a lloguer? No, això es diu a les Terres de Lleida, no hem de vendre la casa i anar a lloguer. Aquí hem de fer un escaquimat. On no podria ser d'una altra manera, a la columna A coberta. Com? Torre H1, escac i mat. No té caselles el rei. I fins aquí aquest vídeo d'escacs en català. Espero que t'hagi agradat tant com a mi i ens veiem en una propera ocasió. Merci, adeu!